Hi ha coses que no ens agraden. Treballem per canviar-les a través de l'educació, la ciència i la cultura. Des de Catalunya hi ha molt interès pels temes UNESCO, que són temes d'educació, temes de ciència i sobretot temes de cultura i, per tant, d'identitat. I aleshores volíem tenir una veu internacional normalitzada i la manera més normal d'estar presents en el món és a través de la UNESCO, que és la casa de totes les cultures, de totes les llengües i de totes les identitats. I per això vam crear el Centre UNESCO de Catalunya. Defensem el medi ambient. There is a need to look at lifestyles, to change our lifestyles. I think what many of the contributions in this book show is that there are multiple ways to ensure that one can lead a good life with far less energy and material use. El patrimoni. La diversidad cultural. El intercambio es el elemento clave de la construcción de un espacio mediterráneo de paz. El diàleg interreligiós. Formo part de la comunitat sikh de Barcelona. Soc musulmà. Pertanyo a la comunitat de jesuïtes. Soc de la comunitat jueva Atit de Catalunya. Pertany a la comunitat budista de la tradició mahayana. Soc bahai. I el pluralisme lingüístic. Meh. Bahar. Talassa. Loira. Mare. Yam. El Centre UNESCO de Catalunya té dos grans reptes en aquests moments a damunt de la taula. D'una banda, un repte temàtic, la gestió de la diversitat, però el segon repte és un repte territorial. Catalunya, en aquests moments, té un espai natural de relació i probablement en el futur d'influència, que és la Mediterrània. Un encaix que ha de permetre que el Centre UNESCO de Catalunya sigui un centre de referència internacional i que permeti d'alguna manera contribuir a la millora d'aquest Mediterrani, d'aquest pont de Mar Blava, en el qual hi neixen les cultures i d'alguna manera s'hi conrea el futur del que és la forma d'entendre, de viure i de conèixer en un marc de convivència. Construïm ponts. Trenquem fronteres.